Sant Fruitós de Bages va acollir la 6ª edició del Campionat de Catalunya de Clubs de Ball Esportiu i la 1ª edició del Campionat de Catalunya de Ball Coreogràfic. El Campionat Català de Clubs era d'estil internacional i, per tant, va comptar amb les modalitats de ball estàndard i ball llatí, oberta a participants de les categories sub-13 fins a més 55. En total hi van prendre part unes 120 parelles participants que van mostrar la seva vàlua al jurat. Sí, normalment el ball esportiu és una audició per parelles. En aquest cas es fa el Campionat de Catalunya de Clubs, en el qual doncs, les parelles ja no només estan lluitant o competint per elles mateixes, sinó competeixen pel seu club. El club pot presentar en qualsevol categoria i disciplina, pot presentar fins a un total de 3 parelles, des d'una a 3 parelles. I totes puntuen pel club, no puntuen individualment. A més de les proves d'estil internacional, el campionat va incloure també una nova edició de l'Open Catalunya Down i de l'Open Catalunya Wheelchair, és a dir, ball en cadira de rodes. Cada club va seleccionar un màxim de 3 parelles per representar-los en un campionat molt exigent i cada vegada de més nivell. Cada parella va fer un total de 5 balls en les modalitats ball estàndard i ball llatí. Finalment, en la categoria absoluta de balls llatins, el campió va ser el Swing Manresa. Res, avui era arribar a les 2 finals i ja està, i fer-ho el millor possible. Són superbones perquè tens a tots els teus companys al voltant de la pista i a la pista també, així que ja està. Per la seva banda i per 4 any consecutiu, el Club Dandy va revalidar el títol de campions de Catalunya absoluts de ball estàndard, tot demostrant la bona feina d'aquest equip. Hi ha molt nivell, cada any hi ha més nivell i per això estem supercontents d'haver revalidat el títol, perquè tornar a guanyar per 4 any amb el nivell que hi ha i amb la competència que hi ha realment és una tasca molt difícil per nosaltres. Bé, jo crec que sempre ballar i més amb una parella que també està en un nivell molt alt com el Xavi Larrut és una experiència sempre molt gratificant i la veritat és que crec que parlo també per part d'ell, ens ha agradat molt compartir aquesta estona i poder revalidar doncs, el quart títol de campions de Catalunya. Els campionats d'Espanya seran els propers objectius per als competidors catalans.